Silvestre, la Fira de la Caça al Castell de Sant Ferran de Figueres, del 12 al 14 de juny. Unió! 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 La Unió Esportiva Figueres ha tornat a l'Ajuntament de la ciutat, on l'alcalde i diferents regidors han ofert una recepció oficial a directius i jugadors per l'ascens de l'equip a primera regional. Doncs s'ha fet una temporada molt maca i hem aconseguit fer curt el que en dèiem la travessia del desert, no? Que era passar aquesta llarga temporada tercera, després aquesta llarga temporada segona, i per tant jo crec que l'any que ve doncs ja començarem a intuir allà on l'horitzó on hauria d'estar doncs, la Unió Esportiva Figueres. No? Hi ha hagut intercanvi d'obsequis, una placa commemorativa pel club i una samarreta amb el logotip del 90è aniversari, el nom de l'alcalde i el número 12 per Santi Vila. El president de la Unió ha aprofitat l'acte per demanar màxima celeritat en les tasques de substitució de la gespa de l'estadi per gespa artificial. Vol que l'equip pugui iniciar la temporada sense problemes. Tinc una petita recança i és que la gespa artificial suposo que es començarà a posar la primera setmana de juliol. Tots sabem que es tarda un mes i mig o dos mesos per tenir-ho acabat. Dos, més a favor meu. Nosaltres comencem la temporada, em sembla que és el 14 o el 15 de setembre. Jo et vull demanar aquí, vull que agafis el compromís de que l'empresa que hagi de fer les obres el 10 de setembre estigui tot acabat i que nosaltres puguem començar la temporada sense haver de fer coses estranyes ni haver d'ajornar algun partit que tinguem a casa jugant a la fora. En principi ens diuen que en un parell de mesos podrà estar fet. Per tant, si podem aprofitar intensament tot el juliol i tot l'agost, estarà fet. El setembre serà una compta enrere. Els 6 o 7 mesos que vindran seran mesos molt difícils pel conjunt de la gent de Figueres. Perquè penseu que obrim una bateria d'obres impressionants, com no s'han fet mai. I el moment més fort es passarà el setembre, octubre, novembre. Seran moments en què circular per la ciutat serà molt complicat, en què tothom se'n recordarà de la família de l'alcalde, en què això són d'aquells tragos en els que has de passar amb el convenciment que al final del túnel doncs hi ha llum, no? No és una cova, sinó que al final del túnel hi ha llum. Després de la tradicional fotografia de grup, els assistents han brindat pel nou ascens i s'han marcat l'objectiu de fer un equip competitiu per continuar recuperant categories i situar d'aquesta manera la Unió en el lloc que esportivament es mereix. Ja la sort.